En l'avaluació transversal de programes de la Direcció General d'Acció Comunitària s'han avaluat més d'una desena d'entitats de Barcelona que desenvolupen un o més dels següents programes: Òmnia, Aprendre a Aprendre, els PDCs o el Pla Integral del Poble Gitano. Aquestes entitats treballen en 5 districtes de la ciutat comtal: Ciutat Vella, l'Eixample, Sants Montjuïc, Sarrià i Nou Barris. Repassem algunes de les conclusions de l'informe. Segons el text, en un 66% dels casos, no hi ha cap participació dels ciutadans i ciutadanes no associats a l'entitat en la presa de decisió d'on es dediquen els recursos econòmics del programa. Aquesta participació només es fa als PDCs de Trinitat Nova, Sagrada Família i Poble Sec. Altres mancances o possibles aspectes a millorar de cara al futur són la falta d'una correcta avaluació de necessitats, ja que en un nombre considerable de casos l'últim diagnòstic s'havia fet fa més de 5 anys. La responsable de l'equip transversal, Tania García, aporta més dades sobre la col·laboració entre programes i el treball per combatre l'atur. He trobat de 18 programes avaluats, avui presents aquí, 6 no faríem cap acció formativa vinculada al tema de l'atur, sent el tema que més preocupa la ciutadania actualment, ho hem volgut destacar com un tema a millorar. Com a acció formativa no ens referim a, per exemple, que a un Òmnia facin alguna cerca individual i autònoma les persones, sinó que hi hagi una planificació de l'activitat vinculada a alguna sessió formativa sobre temes de l'atur. No sé si m'explico la diferència, perquè a vegades diuen sí que en fem coses, venen i fan el currículum. No ens referim a això. Circuits de col·laboració, això ja és un altre tema. Una cosa és que sapien que el programa existeix i que està al territori, i una altra és que col·laborem entre nosaltres. La gran majoria no ho fem. ¿Vale? 13 de 18 programes no tenen cap circuit. Com a circuit estem parlant de tenir el nom de la persona, una llibreta i el seu telèfon per poder-lo trucar, per poder-lo convocar. Ja no parlem de comissions ni res d'això. Com a aspectes positius, sabem que dels 18 programes analitzats, en 17 participen persones o entitats de diversos orígens ètnics i geogràfics. Una altra dada positiva és que la meitat dels programes realitzen activitats de difusió de les tradicions i cultura catalana. També destaca una creixent tendència a la seva utilitat social. Sí que hem observat, en el cas dels programes que tenim aquí avui, que una tendència que hem detectat en els programes en general és una certa orientació al lleure, no? A les festes, a les trobades, etc. En el cas d'avui, això no és així. Molts dels programes que estan presents tenen una forta càrrega d'utilitat social, en el sentit que tot és útil, però parlant de les necessitats socials més importants de la ciutadania, en el cas d'avui hem trobat que hi ha una forta càrrega d'utilitat social en aquest sentit. A continuació es van proposar algunes bones pràctiques i línies estratègiques d'actuació per millorar el desenvolupament d'aquests programes. Per exemple, afavorir la participació en xarxes i plataformes a nivell local, estatal i europeu, determinar quines zones tenen un context socioeconòmic amb més dificultats o reduir l'excessiva burocràcia. També es va suggerir protegir i incentivar els recursos humans dels que es disposa. Qualsevol organització un futur, una organització amb possibilitats de fer un pas endavant en la gestió, ha de tenir molt clar la importància dels recursos humans. No? Les persones acaben sent les bases de qualsevol organització, la base de qualsevol projecte. Amb aquest objectiu, quina acció es destaca en aquest resum? Doncs plans de formació per a tècnics i tècniques d'aquests programes. Quins serien els indicadors? Doncs el número de participants, el grau de satisfacció dels participants en l'activitat formativa, etc. Continuant en aquest àmbit de tècnics i tècniques, tenim la línia estratègica de connectar l'àmbit del voluntariat. Amb quins objectius? Doncs amb els objectius de millorar la qualitat amb la incorporació de voluntaris amb potenciació d'equips heterogenis interdisciplinaris, afavorir sostenibilitat d'accions i conscienciar de la necessitat de personal voluntari, a més de potenciar la figura de l'antic participant. Aquí, les accions
també les teniu resumides, no? Amb els dos quadrets, amb un any d'acció, un any d'implementar l'acció i un promotor, en aquesta línia de coordinació i de contacte amb les entitats del territori. La presentació de l'acte va a càrrec del tinent d'alcalde d'Acció Social i Ciutadania, Ricard Gomà, i el director general d'Acció Comunitària de la Generalitat de Catalunya, Xavier Garriga. Ambdós van coincidir en la necessitat de crear sinergies entre les dues administracions i anar de la mà per aconseguir l'èxit en la pràctica dels programes. A més, van destacar que l'avaluació permetrà adaptar les accions a la realitat d'avui en dia. La primera, dir que la Generalitat i l'Ajuntament sabeu que des de fa un temps, si més no des de l'any 2005-2006, hem establert a Barcelona un acord, jo diria, molt important. Un acord que implica anar de la mà, proveir, per tant, un marc de col·laboració conjunta de les dues administracions amb l'objectiu de donar suport i d'enfortir l'acció comunitària a la ciutat. Per tant, jo crec que aquesta és una primera idea molt important. I en aquest marc d'enfortiment i de projecció de futur, hi ha un element que és molt important, que és l'avaluació de la pròpia feina que estem fent. En general, de vegades, com que estem, doncs, això, no? Molt, esmercem molts esforços en la mateixa acció i amb la mateixa programació i reprogramació del que fem i del projecte de futur del que estem fent, l'avaluació tendeix a quedar-se com una miqueta al marge i sempre ens queixem de que no acabem d'avaluar bé. Doncs bé, jo crec que avui tenim una oportunitat magnífica. Com sabem que els nostres barris avui, els nostres territoris, no tenen res o tenen poc a veure, en alguns casos, amb el que hi havia fa aquí. Per tant, la necessitat d'adaptar, de reformar, de millorar aquests programes és una necessitat de vida i, per tant, per poder-ho fer, el que havíem de fer era fer una avaluació de com havíem anat. A continuació es va donar la paraula als assistents a la presentació. Els portaveus de les entitats van considerar que l'avaluació no està completa, ja que no s'ha comptat amb l'opinió dels usuaris i usuàries. També s'han produït algunes propostes, com ara la creació d'un banc d'idees que eviti els tècnics i tècniques, començar de zero la creació de nous projectes i afavorir la consolidació de xarxes de treball.